Mia? Un aplaudiment per a ella, molt bé. Ostres, la viola de roda, dic. Com saps fer això? Per què tens el disco? El disco de Dan Miquel. Molt bé, viola de roda, I es diu viola de roda perquè té una roda, I quan la fas rodant, mira que bonic. Cuidado que no està amplificat, Esta. Fa molt de temps, quan no existia la televisió, no existia ni la guitarra, és del segle XV, la viola és del segle X, ja s'hi fa temps. En aquella època anaven els joglars, els trobadors i els cegos per a guanyar-se la vida, anaven cantant i contant i s'acompanyaven d'un instrument com este. Mireu, arribava un seguet a este poble que se diu Oliu, i feia així. Hola, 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 bon dia. Així en tots i totes cantaven junts, m'ajudeu? 1, 2 i 3. Hola, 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 bon dia. A mi em diuen Dani i he vingut a cantar. I tots i totes contestem, hola,